Avui sortirem de l'ermita de Santa Maria de Fanés. Posarem els talins, cafè de mal. Aquí baix hi ha Arlet i del fons Arcavell. Comencem a pujar cap a Mas Dalins. Pujarem per aquí, per aquestes pedres, fins a arribar a dalt. Anem pujant cap a Mas Dalins. Aquí estem descansant, una colla. Allà hi ha el Daniel, que està mirant els ocells i està preparant la resta del dia. Acabem d'arribar a Mas Dalins. Aquí tenim el gos guardian de Mas Dalins. Això és un racó de Mas Dalins. I ara marxarem cap a Fontaneda. Aquí hi ha Mas Dalins. Aquí baix, a la vall del Valira. Aquí tenim les Pardines. Arribem a la borda del Castor. Aquí tenim la borda del Bou. Hem arribat a la borda del Gastó. Aquí farem una bona costellada. Aquí tenim les costelles. Baixant cap a Fontaneda. Venim tota la colla, avui som unes 20 persones. Hem arribat a la Fontaneda. Allà hi ha el Coll de Jou. I aquí tenim l'ermita de Sant Miquel de Fontaneda. Això és la font de Fontaneda. Ara pugeu. Baixant cap al Coll de Jou, és aquell coll que hi ha al fons. D'allà baixarem directament a Sant Julià de Lòria. Des del Coll de Jou tenim Sant Julià de Lòria a la vista. Estem arribant ja a Sant Julià, són els últims metres pel camí vell de Fontaneda. Ara ve en Carles. El Dani, el rei dels ocells. Aquí ve Josep Lluís Marquès d'Andorra. Josep Lluís, què t'ha semblat aquesta caminada? Què t'ha semblat? Fantàstica. Doncs endavant. Fantàstica.